Salutacions, companys. Mireu, quan entreu a la pàgina d'Orcat i si us voleu descarregar el Codeplug de la Maldon, veieu aquí el de Maldon i el de Radio Edit i vosaltres trobareu aquest, però també trobareu el CPS Editor, que és aquest d'aquí. Eh, Veieu, el Codeplug us serveix tant per la Maldon, que seria aquesta, o RTVis RT73, si la teniu amb aquest nom, o Radio Edit DB25, que seria amb aquest. També us serveix pel Walkie, el mateix Codeplug. Si teniu un Walkie GD88, el mateix Codeplug us serveix pel Walkie. I també us serveix si teniu l'emissora, la DB40. Per tant, aquest mateix Codeplug us serviria per les tres. L'únic que el Codeplug sí que us diré que el de la Maldon està fet amb el seu. O sigui, està fet, aquest seria, ara l'obro. Val. Aquest seria l'original d'ell. El anem a obrir. Aquí tindríem totes les zones. Teniu també el País Valencià, teniu Mallorca, teniu satèl·lits. Val? Aquí tindríem totes les zones. Teniu el 60 TopCat, els repetidors analògics, l'Ecolink, els canals en directe. O sigui que aquí trobareu, aneu passant les zones i d'això. Una cosa és un fallo que té, les llistes d'escaneig tampoc estan activades, ja les activareu vosaltres, perquè és un drama. Això és, bueno, també és un dels pitjors CPS que he arribat a veure per programar. És un drama fer un codeplug per aquesta ràdio. És un drama, és un drama. Ho hem fet de difícil. Per això l'altre que he obert és molt més fàcil i més senzill i és més intuïtiu. Seria tipus iLuns o tipus OpenGD, val? Està molt ben fet. Però vosaltres es descarregueu aquest codeplug, tal com està aquí, li descarregueu la llista de contactes a la ràdio també, així ja ho tindreu tot fet, i quan ja hàgiu fet tot això, hàgiu carregat aquest codeplug a la ràdio, li feu una lectura amb l'altra. Per això a la carpeta trobareu per descarregar-se els dos, el CPS Editor i aquest. Obriu el codeplug amb l'original, ho graveu tot a la ràdio i una vegada hàgiu gravat tota la ràdio, li feu una lectura a la ràdio amb el CPS Editor. I a partir d'allà treballeu amb el CPS Editor, que és poder millor que aquest. Però per qualsevol cosa, doncs jo us ho poso aquí. Jo més o menys deixo tot això ajustat, però després ja sabeu, tot això de guanys de micro i tot això és molt relatiu perquè depèn de la veu, depèn si s'acostem molt al micro, hi ha gent que s'acosta molt al micro, hi ha gent que parla... Jo, per exemple, tinc el mal vici per dir alguna cosa, que sempre el tinc a un pam de la boca, o sigui, jo veig la pantalla del walkie o del micro de mà, de l'emissora del cotxe. No me'ls he acostat mai, no? També tinc una tonalitat molt greu de veu i molt elevada, per tant aquí jo us ho deixo així tot ajustat, però que després tindreu que repassar vosaltres. Això ja, totes, lo de més està tot ajustat. En el cas dels contactes, aquesta ràdio, jo us deixo llistes de contactes aquí dintre. Veniu aquí a Contact, Ham Contacts, i feu lo mateix. Veieu que aquí ens posa import, doncs veniu aquí a la carpeta i llavors trobeu aquestes dues. Mireu, retallat. Què vol dir? Que aquí no hi ha ni els països asiàtics, ni africans, ni hi ha Austràlia, ni hi ha, o sigui, ni Rússia, no hi és. Aquesta llista ens tardarà aproximadament uns 40 minuts en carregar-la. I aquí teniu la mundial. Això està feta, aquesta llista és del mes de novembre. Aquí teniu la mundial. La mundial us tardarà 1 hora i mitja. O sigui, tots les IDs que hi ha a nivell mundial. Unes 296.000 aproximadament. I aquí està retallat. Vull dir, carregueu la llista que vosaltres vulgueu. Veniu aquí, li digueu obrir, i ell ara farà igual que vam vist, o si veu vist els altres que hi ha, doncs, veieu?
Però ara, abans de carregar-li a la ràdio, abans d'escriure-li a la ràdio, abans d'anar a escriure-li a la ràdio, aquí escriuríem el codeplug i aquí escriuríem la llista de contactes que es vam descarregat. Heu de marcar aquesta casella. Veieu que tot això està tancat? Què vol dir? Que si jo ara li dic escriure a la ràdio, només veuré l'indicatiu i la ID. No veuré res més. No veuré el nom, no veuré ciutat, no veuré res. Llavors haig de marcar aquesta casella abans de gravar a la ràdio. I ara veieu que s'han obert. Ara sí, ara ja veuré el nom, la ciutat, ho veuré tot, el país, tot. I llavors ja sí que li poseu a escriure a la ràdio. Ja us dic, us tardarà, si poseu la retallada, uns 40 minuts, aproximadament, 35-40 minuts, depèn també del sistema operatiu que feu servir i tot, però aproximadament serà això. I l'altre, doncs, 1 hora i mitja. Això ja vosaltres mateixos. Vull dir que... Llavors aquesta llista de contactes, quan aquí, aviam, si ho passo... Vale, veieu, hi ha Estats Units, hi ha Canadà, hi ha tota Sud-amèrica, hi ha Europa. Bueno, tindria que anar passant per aquí. Això se'ns faria molt llarg. Hasta que arribés ara, ara vaig per al 110, fins que arribés al 214 i tot això. És molt llarg, no? Però bueno, vull dir que està tot actualitzat i us sortirà tot en condicions. Recordeu sempre marcar aquesta casella, abans de marcar. I per gravar el codi plug aquí dalt. O sigui, és el que us deia que les llistes de contactes van a part del codi plug. Doncs això seria per la Maldon RTVS RT73 o bé la Radio Diti DB25. És igual l'emissora que tingueu, o sigui, en diferent nom, però és la mateixa emissora per tothom. El fabricant és Kidera i me sembla que surt, inclús pot ser que algú de vosaltres tingui Kidera 300, me sembla. Però que també, doncs, ens val pels que tingueu, si teniu aquest walkie, el GD88, doncs, que també aquest codeplug us serveix i aquesta llista de contactes us serveix. Doncs res més, companys, ja heu vist el d'això. No sé si... Què més? Ah, bueno, aquí, veniu aquí, bàsic paràmetres, i poseu el vostre indicatiu i la vostra idea aquí. El més està tot ajustat. Llavors ja veniu aquí i li carregueu el codeplug. I després ja se'n aneu a carregar-li la llista de contactes digitals. Ho podeu tindre obert tot alhora, tal com està ara obert aquí, i carregar primer una cosa i després carregar l'altra. També recordeu que aquesta emissora té entrada K de Kinboot pel costat esquerre de l'emissora té entrada K i llavors té entrada RJ per davant amb el micro. Les dues entrades admeten programació, depèn del cable que tingueu. Si teniu el cable amb RJ, li connecteu per davant i si no, doncs amb el cable de Baofeng, el cable de Baofeng V-5R, podeu connectar també i escriure a la ràdio, pel lateral. Connecteu el cable lateral si teniu un walkie d'aquests, és, és un dels walkies que s'ha venut més en tot el món i que és el walkie més mediàtic que hi ha, el Baofeng V-5R. Doncs el cable d'aquesta ràdio us servirà tranquil·lament, Vull dir, podeu programar-la si teniu aquest cable, que ho sapigueu, això també. I si teniu el cable, jo per exemple els tinc tots dos, però jo en aquest cas el cable ja el tenia perquè tenia la Dinascan P72. La Dinascan P72 i la Maldon, o Radioditi, o com vulgueu dir-li, és la mateixa ràdio. Simplement que una és amb DMR i analògica i la Dinascan només és analògica. Llavors, tot el frontal és pantalla, però les dimensions, les entrades de cablejat i tot és el mateix. En el cas de la Dinascan no porta altaveu incorporat ni ventilador, porta un dissipador, però les dimensions de l'emissora són idèntiques.
té més pantalla, tot UFO igual i té més pantalla. Aquest cautor frontal és una pantalla. Com no haver-hi a l'altaveu, doncs van aprofitar per d'això. Doncs li has de posar un altaveu exterior o bé li pots connectar l'altaveu que ve en el propi micro, o sigui, el micro altaveu que porta l'emissora. Podeu escoltar per allà o posar-ne un d'auxiliar. Res més, companys, que el disfruteu. Salutacions.